Per com els agrada respondre, jo sé que menteixen o prescindeixen de la veritat. L'absència de risc als seus ulls prova que repeteixen discursos memoritzats. No va dir l'Adela avançant cap al marge que delimitava el món habitat. Cridava el paisatge darrere dels marges, sempre hi ha un sender amb ombra per caminar. Va ser un privilegi poder-me esperar amb l'Adela, que anés caient la nit. Quan vam abraçar-nos vaig xiu-xiuejar-me, ets idiota, t'hauries divertit. I vaig contemplar-la avançant cap al que fos que al marge tenia per oferir. En l'últim moment va girar-se, va fer-se un petó a la mà oberta i va bufar cap a mi. I des de l'altra banda em va semblar sentir. I des de l'altra banda encara em va semblar sentir. No tens per què estar aquí, aquest és un honor del que pots prescindir. No tens per què estar aquí, no tens per què estar aquí, aquest és un honor del que pots prescindir. No tens per què estar aquí.